Bon dia, som l'Aleixia Aparicio Marín, el Nico Pereira Lorenzo i el David Queipo Otazu. Us parlarem des de l'Institut Escola Piera. Som estudiants de primer de l'ESO. En aquest podcast us explicarem el conte protagonitzat per 3 joves. Hi havia una vegada 3 estudiants que es van conèixer en un campament. Es deien Dalí Marín, Toquito i Max Wolf. De seguida es van fer amics perquè a tots 3 els apassionava la tecnologia. Els agradava tant que es van fer hackers. Un dia van hackejar tots els ordinadors del poble. La policia va investigar el cas i va capturar un espia secret. Van portar l'espia a la presó i allí li van fer un munt de preguntes. Els 3 joves van visitar al seu amic espia a la presó. No volien acabar engarjolats com l'espia i per això van advertir-lo que no els delatés. Si ho feia, el matarien. Mentrestant, el Dalí Marín, el Toquito i el Max Wolf es van dedicar a estafar a la gent. Tenien una pila de diners al banc. Van decidir estalviar i no comprar res de moment. Es preguntaven en què podien gastar tots aquells calés. Va sorgir un altre dubte. No sabien com aconseguir més diners, si hackejaven o estafaven a més persones. Van tenir la idea d'enviar gent a robar joguines, mòbils, rellotges i més coses de valor. Els altres amics es comunicaven per mòbil i per rellotge amb els seus titeres. Ja no sabien què més robar. Se'n va cansar, però van tenir la sort de mai ningú es va adonar dels seus delictes. Fins aquí el nostre audioconte policia. Esperem que us hagi agradat. Mil gràcies per haver-nos escoltat.